Avui és dilluns 13 de febrer, el que significa que queden menys de 3 setmanes, en concret només 18 dies, perquè us pugueu presentar el Tu ets essencial. Ara ja ens estan arribant les primeres propostes, però igualment segur que falta la teva. Doncs no t'ho acabis de pensar, no t'ho pensis més, o sigui, participa ja, opta una de les 4 categories i per si encara tens alguna mena de dubte de participar o no i què implica, aquí et deixem 2 vídeos de 2 dels essencials de l'any passat. Hola, em dic Irene Fernández i vaig ser una de les essencials de l'any passat. M'ho vaig passar superbé, va ser molt guai poder compartir amb molta més gent i que ens poguessin penjar les nostres creacions a l'exposició que vam fer a la Sala Cultural del Pardo. Així que us animo a participar perquè qui sap, potser ets el pròxim a la pròxima essencial. Ei, essencial, vols guanyar 50 euros? Jo l'any passat vaig participar i aquest em va fer guanyar-los. Participa. I ara només recordeu, 18 dies. A córrer!